L'Ajuntament està treballant en diferents carrers per millorar el seu aspecte o bé per facilitar la circulació de vehicles per dins del poble. Avui, els operaris han començat a tirar formigó en el tram del carrer de l'Església que connecta amb els jardins de la Generalitat. Aquest carrer, un cop acabada la feina, tindrà un aspecte de formigó en pedra vista com el pàrquing de l'Ajuntament. També estan connectant el carrer Mas Ventós amb l'urbanització del Mas Boera per facilitar la sortida de cotxes des de la part alta del nucli urbà. La setmana passada es va asfaltar un petit tram del carrer Garullà que ja ha quedat enllaçat amb el carrer que hi ha a sota dels apartaments de Can Macau.